Voglio ir, madame Zenobier. En un momento especial de la historia de Francia, en un tiempo, entre dos guerras, una época en la que las libertades y las ganas de libre cumplían el espíritu de los parisinos, va a nacer el Moulin Rouge, el cabaret más famoso del mundo. Era un provocativo ambiente de juerga y vicios. Es donar la mano, la burguesía y las diversiones populares, a un colorido espectáculo que buscaba satisfacer las fantasías sexuales del seu públic masculí y que pronto incluiría el cancán de las bailarines y las atenciones de las cortesanas. También acudían los artistas bohemios representados de la literatura y la pintura. Hoy en día es un lugar de paz de interés para los turistas, ya que se vio oferir espectáculos musicales inspirados en el mundo fantástico de un París canalla. Aquest lloc, el Moulin Rouge, es un símbolo de la cultura francesa y posee una gran historia. Muchos clubs de nit en todo el mundo l'han imitat, pero mai l'han igualat. Avui, en cambio, en la Falla Oeste, anem a intentar que vostès vegin el espectacle de l'any. Señores y señores, madames y messieurs, en todos vostès, es presentador de aquest espectacle.
Mare, el Rafa... Tenia cara, mama. Prepara't aquesta nit per arribar a casa. La nit està agafant color i forma. Saps què? Per a un espectacle funcione, no fa falta un bon director d'orquestra. I aquest any no n'hi ha un altre millor per encapçalar aquest fantàstic escenari que el que porta la batuta en l'oeste. Perquè és una persona excepcional. Un faller que es mereix estar a ciutat tant com el que més. Amic dels seus amics, però sobretot perquè ell és el meu germà. Nene. Nene. Perquè sempre has estat al meu costat. Perquè has compartit amb mi tots els moments de la meva vida. Perquè eres el meu confessor, el meu amic. Perquè no sé què faria sense tu. I perquè te quiero. Senyores i senyors, m'agradaria que reberen amb un fortíssim aplaudiment al president de la Falla Districte Oeste 2013, el senyoret José Miguel Morera i Díaz. La nostra falla està plena de xiques que ben bé podrien formar part del millor espectacle del món. Senyores i senyors, cridem a l'escenari a les senyoretes Verónica Alcalá i Rodríguez, Cristina Benavente i García, Marina Lucet.
Tania Carrió i Ábalos, Andrea Carrió i Caselles, Gemma Donderis i Patxell. García y Ferrer, Alba, Inés y Marco. Una cançó que parla dels teus ulls i aquesta és com el seu nom diu, Llur Somni.
pregunta a la cancellera. Autoritat, públic en general, bona nit. Ser feina major de l'Oeste ha sigut per a mi un somni, que passa de pressa i que s'acaba. Avui estic ací davant de tots vosaltres com fa un any, i res ha canviat. El meu somni dona pas als nous càrrecs, en els quals comptem amb el meu fill, els meus amics José i Cristina i la dolceta de Marina. A tots, vos desitge el millor del 2013. Moltíssimes gràcies a tots els que treballeu per fer possible i més gran la nostra falla. Són moltes les persones que han estat al meu costat durant aquest somni i vos estic molt agraïda pel vostre recolzament i dedicació, perquè sense vosaltres res haguera sigut el mateix. Moltes coses m'han quedat en el record d'este any, carregat d'emocions irrepetibles, la meua carrossa i la meua presentació. Agrair a aquests artistes que tant han treballat. Sou els millors. Des d'ací vull fer un bes molt fort a totes les falles majors, presidents i consorts amb les que he tingut la sort de compartir este any. I un ben alt per a tu, Salva. Que sapieu que teniu una amiga de l'Oeste. Àngela, Hugo, heu conquistat el meu cor. Gràcies per tots els moments que hem passat junts. Heu representat a la xicalla de l'Oeste com ningú. No podia haver tingut millors companys de somni. A les vostres famílies, moltes gràcies per tot. Enguany està submergida en un somni meravellós, fins Antonio, que m'ha tractat com una verdadera princesa, sempre pendent de que no em faltarà de res. De acte en acte, de festa en festa, encara que la pluja me la va jugar en la meva presentació i en Sant Josep, hem gaudit les falles com si el món s'acabara. Gràcies, mai t'oblidaré. Però de totes les persones que han estat al meu costat, n'hi ha una molt especial. Llorenç, ha sigut tot el meu suport. No tinc prou paraules per agrair el que has fet per mi. Sabies que era el meu somni i junt amb mon pare i ma mare heu portat tot endavant. Mamà, has treballat en el meu traje, mentre el papà cuidava dels meus xiquets. Llorenç, tu fent carrossa, que és el que menys t'agrada de les falles. I tot per mi. Moltíssimes gràcies als tres. Només em queda dir que visquen les falles i visca la falla Oeste. Falleres, molt bona nit. Avui és un dia molt especial per a mi, perquè després d'uns mesos torna a ser faller. I quin millor dia per a tornar que aquest, en el meu acomodament i la presentació de Cristina. Aniré per part. Primer vull agrair-li a Morera per haver fet tan feliç a Cristina. Encara que al principi estava un poc en contra de ser fallera major, ara estic segur que està contentíssima i això és gràcies a tu. A tu, Cris, com a consort, et dono un 10. Com a fallera major, et recomano que disfrutis cada moment al màxim. I ara estic content perquè sé que tu t'ho estàs passant molt bé i el veig molt feliç, que ho mereixes. Meus xiquets, Àngela i Hugo, què dir-vos que no vos haia dit ja? Ho heu fet de categoria, encara que si dura un poc més, ens deixeu la butxaca buida. Entre les categories d'Àngela i el futbolí de Hugo, no donava abast. Em demanaven diners fins per agarrar-se en el passacarrers. I als vostres pares, Maria Ángeles i Leo, Cristina, Miguel Ángel, moltíssimes gràcies per haver-me fet l'any tan fàcil. I així en teniu aquí, però que falla falta. A les meves germanes, mare, no tinc prou paraules per donar-li les gràcies per l'esforç
que han fet durant l'any passat com aquest. Vos vull molt encara que crec que és la primera volta que vos ho dic en la vida. Gràcies a un, gràcies a altres, i a mi que no m'agradava aquest tipus d'acomiadament. Però tinc que fer-ho perquè sense aquestes persones això no hauria sigut possible. Però sobretot he disfrutat gràcies a tu, Bea. Eres espectacular, tant com persona com a feia el major. I t'agraïs que sempre em recolzaràs en tots els dies que he tingut, que no han sigut pocs. Tant tu com Llorenç. Hem saborejat el que és guanyar, tant carrosses com presentació. I això és gràcies a Juan Carlos Català, artista de la falla i un dels millors de Dénia. Encara que no el conviden a ningú col·loqui. Per acabar, m'agradaria mandar una salutació molt gran als càrrecs del 2012. Encara que llavors, Juan, m'obre. Érem molt gitano. En els quals hi havia una de les persones que millor he conegut mai. I diuen Salva. President del Porrotes, amic, allò on estigues, sàpigues que no t'oblidaré. Visca l'Èrica, visca el Pato. Per a començar la pleitesia, volem que puja a aquest escenari els dos màxims representants de la nostra xicalla. La Fallera Major i president infantil del 2013, Marina Llorenç i Pina, i Ivan Molina i Delgado. Thank you.
Representant a la Comissió de la Mare de Déu s'unix a l'espectacle dels Molambus el seu president, Fernando, Marí i Perles. D'aquesta època parisina, a la senyoreta Marta Taverner i Sant Miguel, fallera major de Dénia, acompanyada pel president de la Junta Local Fallera de Dénia, Jaime Bertomeu i Català.
tremendes. Infantil, el dia de la crema en la qual tenies que estar, tota la falla estava buscant-te. I tu, a casa dormint, perquè ja estaves farta. De tot. Però t'has fet major. I a poc, eixa vergonya que tenies quan eres menuda, que feia que anares sempre garreta de la mamà, te l'has llevat, convertint-te en tota una dona. Simpàtica, alegre, amiga de les teves amigues i amb una somrisa d'orella a orella que il·lumina tot per on tu passes. La teua mare, i jo ton pare, estem molt orgullosos de tu. He recordat un poc quan eres menuda. I ara m'agradaria que una persona que t'estima molt contara un poc com eres ara. I aquesta persona és la teva amiga, Vero. D'il·lusions i d'emocions, d'alegria i de festa, però sobretot un dia que esperem siga inolvidable. Quina tela d'històries tenim per a contar, amigueta? Per quina comença? Què en dius del nostre primer any? No sabíem de què anava tota aquesta festa. Ara no faltem a res. Dinars que acabaven en tota una festa. I com no, nosaltres, les més festeres. En carrosses van fer l'índio. En la presentació van disfrutar con les que més. I del seu pare germanor.
del seu pare germanó recorde quan José va dir que el volien treure president. Ja no va haver qui es borrara. I ahir podem dir que va començar la nostra vida fallera. Eixe any va ser un no parar. Festes, divendres de casal, més festes, i sense oblidar-nos de que va sortir una bonica història d'amor. Tenim tantes històries per a contar que podríem estar així tota la nit. Una que recordàvem l'altre dia. Aquella nit que et vas quedar a ma casa a dormir i el l'endemà vam anar a la teua dinar. Quin mal de cap teníem. O quan la teua germana ens tenia que fer el monte de fallera. Però per la nit la cridava, diguent-li que no ens esperava el dia següent perquè la festa s'allargava. Divendres de casals, carrosses, mig anys, sopars de Nadal, sopars de pergaminos, visites de casals, bàndols, germanors, dies de la bandera, falles i tornem a començar. Tantes, tantes històries, però saps que és el millor de tot? Que les hem viscut juntes, com a falleres, com a amigues i com a germanes. Disfruta de lo que queda d'any, perquè ara ve lo millor. Lluirà radiant pels carrers de Lènia del braç del teu president. I quin president? Simpàtic, alegre i divertit, encara que de vegades una miqueta pudent, però sempre atent de la seva fallera major. Gaudiu d'aquesta festa fallera, perquè la comissió de la Falla Oeste, la vostra comissió, no podria estar més orgullosa dels seus càrrecs. Uns càrrecs que podem dir són sense paraules. Cristina, és un plaer formar part d'aquest any tan especial en tu. I com t'he dit abans, tenim tantes històries que podríem estar així hores i hores. Així que només em queda dir que visca les falles i visca la Falla Oeste! Després d'aquest moment tan emotiu i abans d'acabar, ens agradaria escoltar unes paraules dels nostres càrrecs. Primera, Cristina, diu la paraula. President de la Junta Local Fallera, autoritats, residents i falleres majors dels diferents districtes de Dénia, falleres i fallers, amics, bona nit. Fa unes setmanes, com a president de l'Oeste, me donen l'encàrrec de preparar un discurs per a la presentació. Tasca, la qual pensava que era molt fàcil, però a l'hora de posar-me davant del paper, la cosa canviava. Pel meu cap passen moltíssimes coses. Em passen moments viscuts al llarg de la meva vida fallera, anècdotes de les quals sempre hi ha un protagonista i sempre les mateixes persones, la Comissió de l'Oeste. I com no, també persones les quals ja no estan així, però sí presents en el meu cor tal dia com avui. Persones i moments al llarg dels meus anys fallers, però persones i moments que m'han fet créixer com a faller i com a persona. Tinc que agrair a la Comissió de la Falla Oeste i a totes aquestes persones que estan al meu costat al llarg d'aquest any. Poques paraules tinc per a poder expressar tot aquest agraïment, per aquesta ajuda que esteu oferint-me sense res a canvi. Gràcies per estar ahir no a soles en els bons moments de rises i de passar-ho bé, sinó també en la faena bruta. Al grup de festejos, al grup de barra, a aquest grup que m'amenitzava les nits de carrosses, el grup de la cola. Estan per així. Com no, sense deixar-me, al grup d'artística, que ha fet possible aquesta meravellosa carrossa, aquesta meravellosa presentació, i com no, aquesta meravellosa carrossa, de la qual vos asseguro que estem molt orgullosos. Tal dia com avui, no puc oblidar-me dels meus amics, que a pesar de que alguns no estan vinculats al món de les falles, sempre han entès la importància que té per a mi la Falla Oeste. Gràcies per la vostra ajuda i per estar al meu costat. I en el vostre permís, amics, tinc que agrair a una persona molt especial per a mi, a la meva secretària personal. Gràcies per aquest primer lip-lap, per aquestes idees per a fer festes com la de Tallarina, Olivabà...
moltes i moltes més. Moltes gràcies, Vanessa, per haver-nos vingut. També vull, des d'ací, enviar una salutació molt especial als presidents, Fallers Majors i Consortes del 2013. Dir-vos que és un orgull per a mi compartir aquest any amb vosaltres. Gràcies, guapo. I tinc dos cosetes, Naya, que la fusió no acaba mai. I no sé si vos sona això de ala, ala, res de res. Julián, el toca pagar. Bea, Llorenç, Marina, Marina, sempre dic la mateixa, Maria. Maria i Miguel Ángel. Les paraules es queden curtes per a poder expressar el que m'agradaria dir-vos. Sou un apoyo molt important per a mi i només tinc paraules d'agraïment per poder compartir amb vosaltres aquest any. Teniu un amic per a sempre. I si els pares dels meus xiquets són bons, què dir-vos de Marina i Ivan? Pues moltes coses podria dir-vos, però si algo es caracteritza és que són molt bons xiquets. No canvieu mai. I disfruteu de tot el que es queda, que quan ens donem compte ja haurà passat tot. I per últim, a la meva família. Els meus pares, la meva germana, Rafa. Un gràcies en majúscula per tot el que esteu fent. Gràcies perquè des del primer moment mai han hagut dubtes de res. Inclús abans de tot ja tenia el vostre apoyo. No oblidaré mai quan vos vaig dir que enguany podia que em tocara a mi, que sabia que no era el millor moment. Però la vostra resposta era la que esperava. Entre tots ho traurem. Sempre diuen que el millor es guarda per al final. Pues així és. Pensaves que no anàveu de res? Sí, eh? Pues de veres que ha sigut esta part del discurs la més difícil per a mi. Perquè què puc dir-te, Cristina, tal dia com avui, que no sàpies ja? Així que avui no puc sorprendre't en les meues paraules. Puc aprofitar i des d'ací donar-li les gràcies a Antonio, que encara que és un poquet punyeteret, eh? I a moltes entrades de les meues casilles, eres un bon company de viatge, Antonio. Puc dir que enguany el millor premi és la meua feina major. Que el que m'emporte de tot aquest any és una amistat per a tota la vida. Pues sí, Cris, així estem tu i jo dalt d'aquest escenari, vivint aquest any com algo inolvidable. Gràcies perquè en un somriure me fas les coses més fàcils. Tu i jo sabem el que n'hi ha entre nosaltres, és molta complicitat, i això és el que més m'agrada de tu. Perquè saps que no pots enfadar-te amb mi. De seguida te faig una moniata i no pots evitar riure. Estem disfrutant junts de tots els actes i de tots els moments per a gravar-los en la nostra memòria. I només puc dir-te que continuem així, que ja estem en la recta final de tot. I que és un orgull per a mi ser el president de l'Oest 2013 en una fallera de bandera com tu. Senyores, senyors, bon any. Visca l'Ulla, visca les falles, visca la falla d'Oest. Autoritats, Fallera Major de Dénia, president de la Junta Local Fallera, presidents i falleres majors d'altres districtes, fallers, falleres, amics tots, molt bona nit. Com és començar a redactar un discurs ple d'emocions? Pues bé, emoció que vas començar el dia 9 de març, quan després del tradicional dinar de Sant Josep, tots els presidents, després d'una llarga reunió, li donen el veredicte a la nostra secretària, la qual revela davant de tots que el nou president per al pròxim exercici faller seria el senyor José Miguel Morera Vila. Des d'aquest dia, fins al dia de la treta, vaig estar imaginant-me ser la seva fallera major. En els meus pensaments, sols dia que què millor que ell per a compartir totes les vivències i il·lusions. Però tenia que ser realista, ja que acabaven de concloure la presidència de la meva parella. Però així està la mostra de que tota imaginació pot convertir-se en una realitat. I al fi va arribar el dia,
el dia en què davant de tota la comissió el nostre president revela les dues personetes que volia que li acompanyaren en este màgic viatge. Ivan com a president infantil i Marina com a fallera major infantil. I en eixa màgica nit del 31 de març, ell em va donar el ramell de flors que m'acreditava com a la seva fallera major. Des d'eixa dia, fins avui, sé de tot cor que tinc al meu costat una gran persona i un excel·lent amic. Un conjunt que fa que ell siga un autèntic president de banderí de primer premi. Res seria igual si al nostre costat no tinguérem aixos dos xiquets, plens d'il·lusió e innocència. Ivan, vergonyosé com tu soles. Encara que no demostres massa emocions, sé que dins del teu coret tens un racó on portes a la falla oeste i espere que per sempre els tingues ahir dins. I Marina, què dir de tu? La meva princeseta fallera, en estos 11 mesos t'has convertit en la meva germaneta menuda. Dir-te que estic molt orgullosa de tu com a xiqueta i sobretot com a fallera major infantil de la nostra falla. No deixes de somriure mai, ja que eres l'alegria de tota la xifalla. També dir als vostres pares, Maria, Bea, Llorenç i Miguel Ángel, que us haveu convertit en part de la meva família i vull que sapigueu que ací teniu una amiga per sempre. Els càrrecs de l'any passat, Bea, Antonio, Àngela i Hugo. Què dir de tots vosaltres que no sabíeu ja? Moltíssimes gràcies per el magnífic any que em vau fer passar i sobretot a tu, Bea, gràcies per el teu suport incondicional. A la meva cor d'honor, tinc el privilegi de poder conèixer a cadascuna de vosaltres i estic totalment orgullosa de tindre-vos al meu costat, ja que això demostra que sou magnífiques, tant per dins com per fora, sols ja que mirau-vos. També vull dirigir unes paraules al president de l'associació, José Navarro, i a la gran colla de fallers i col·laboradors que forma la comissió de la Falla Oeste. Sou una comissió de bandera. Moltíssimes gràcies per tot el suport que doneu als vostres càrrecs. Sense vosaltres res seria possible. Sempre darrere d'una fallera major s'amaguen unes excel·lents secretàries. I en el meu cas tinc el plaer de tindre-les. Igual que a aquest gran equip particular que sempre estan dispostos a fer qualsevol cosa per mi. Moltíssimes gràcies de tot cor. I artista Juan Carlos, donar-te les gràcies per la magnífica carrossa que ens vas dissenyar. Amb ella vam gaudir per tota la desfilada molt orgullosos. A la meva família en general, avui sí que teniu que deixar-me dir-vos ben fort que moltíssimes gràcies per tot el que feu per mi. Amb el vostre recolzament, en tot moment fa que este any siga perfecte. Vos estime de tot cop. I a aquestes altures de tu, Antoni, el meu confident, el meu millor amic, el culpable de totes les coses meravelloses que passen en la meva vida. Mai tindré prou paraules per agrair tot el que fas per mi. Vull davant de tota la gent, et toca a mi dir-te que si m'has aguantat aquest any, de segur que t'has aguantat amb tota la teva vida. Et vull moltíssim. Presidents i presidentes, falleres majors i acompanyants d'este màgic any. Dir-vos a cadascú de vosaltres que ací teniu una amiga per sempre i espero que puguem continuar any rere any fent que la nostra amistat es faci més gran i com no dir-vos que a tope 2013. I dins tot això sols hem quedat a dir que visca Dénia, visca les falles i sobretot visca la falla districte oeste. Disculpeu, en directe. Ara sí,
Ochoa, anem a acabar. Sí. Senyores i senyors, fins ací hem arribat en aquest espectacle. Esperem que hagi sigut del seu gust. Però no podem tancar una nit en el Moulin Rouge sense el nostre ball més famós. Xiques, can, can!